Bé, la il·lusió és que el dia 7 de març els socis i sòcies del Barça ens facin confiança i puguem entrar a governar el club i implementar el pla que tenim, el projecte, per sortir d'una situació molt complicada i, sobretot, retornar la il·lusió al barcelonisme el més aviat possible. Doncs ja fa temps perquè jo he viscut, lògicament, el Barça molt de prop i en un moment en què ho estàvem guanyant tot, potser també per la meva experiència professional, el sector en el que treballo, que és el sector de la tecnologia, dels continguts, un sector que està canviant el món i que ha canviat molt el món en els darrers 10 anys, vam fer un diagnòstic i vam dir, escolta, anem amb compte, perquè això que tot va de nassos, guanyem triplets, guanyem tot, un dia pot ser que s'acabi i com hi hagi una confluència de factors econòmics, institucionals, competitius, pot ser que patim. I com que vam fer aquest diagnòstic, vam dir això no es pot resoldre amb una persona que li fa il·lusió ser president, amb amics i coneguts que l'avalin, que és normalment com es munten les candidatures, i per tant posem-nos a treballar, i ens vam posar a treballar el 2013. I aquesta feina, lògicament, hem anat fent camí, hem anat construint equip, fins que fa un parell d'anys i mig vam decidir fer el pas en ferm. Si som el que som avui en dia, i si hem crescut el que hem crescut, si ens hem convertit en una referència, en la referència, diria jo, en el món del futbol en els darrers anys, hi ha una persona que n'és molt, molt culpable, i és Lionel Messi. I jo penso que hi hagi adversaris que aprofitin un moment de debilitat de la institució, que filtrin un contracte i que, per tant, vagin a fer mal, és absolutament inadmissible, i per això vam reclamem, i jo penso que és així, no? La unitat de tots els barcelonistes, perquè aquesta història tan extraordinària que hi ha entre Messi i el Barça i Messi, que és una història que s'ha d'allargar i que ha de durar molts i molts anys més, doncs no aconseguiran destruir-la. Per evitar que el club caigui en mans d'altres propietaris i ens convertim en una societat anònima esportiva, és més important que mai. I per això penso que en aquestes 5 setmanes que queden fins a les eleccions faríem tots molt bé d'explicar-nos, de fer-ho de forma molt pedagògica, perquè tot aquest tema dels números i tal doncs no és el més atractiu, sobretot pels socis, que el que volem és guanyar partits, guanyar títols, guanyar Champions, però és importantíssim que coneguem quina és la realitat. I nosaltres tenim aquest pla, com deia, hi ha un pla de xoc que portem treballant des de fa ja més d'un any i pico. A part del pla de xoc tenim un pla també de creixement per poder assegurar que els dos objectius que tenim, mantenir el club en mans dels socis i sòcies i seguir sent competitius, es compleixen els propers anys. Tinguem present que un club com el Barça, que no és una empresa, però que ha de gestionar-se en segons quines parts com si ho fos, té parts i elements molt diferents. Tens tot el projecte futbol, que és el que ens mou a tots gairebé més que res. Però també tens el projecte bàsquet, i l'handbol, i l'hoquei, i el futbol sala. Cada món d'aquests és un món diferent. Després tens tota la part empresarial, la part històrica dels models d'ingressos de tota la vida, els drets de televisió, els sponsors, però també podem innovar i podem assegurar que el potencial que tenim com a la principal institució esportiva del món ens permet protegir-nos d'interessos externs, protegir-nos dels que volen que ens convertim en una societat anònima, protegir-nos de competidors que tenen més diners o que tenen accés a més diners. És per això que en el segle XXI l'única manera, l'única de fer front a aquest tipus de reptes i oportunitats, com bé dius, és amb lideratges compartits, posant els millors en cadascuna d'aquestes àrees que són tan diferents. Amb un president al capdavant que tingui coneixements i capacitat de crear i gestionar equips, de crear les condicions perquè aquests equips treballin de la millor manera possible, i que tingui després en la junta directiva, com bé deies, especialistes en cadascuna de les àrees, en les àrees esportives, en les àrees empresarials, en les àrees institucionals, per poder validar i ser els últims responsables de totes les decisions que es prenguin. Ni se'ns informa de la realitat econòmica del club en detall, ni se'ns informa de situacions institucionals que poden ser greus. No hi ha transparència, no participem en cap decisió.
i els socis, sobretot en totes aquelles decisions que impacten el sentiment, que impacten el cor del culer, on no necessites coneixements tècnics, i aquí sempre posem els exemples de si volguéssim canviar l'escut, com la junta directiva passada va voler fer per la porta del darrere, si volem posar un nom o un altre en una instal·lació, tot això que ens afecta els sentiments, per què no ho decidim entre tots, si tenim 150.000 propietaris? No podem fer consultes també no vinculants per saber què pensa el soci de forma com fan els suïssos? No volem ser una institució que sigui referència de valors democràtics. Per què tenim una institució que té una democràcia, com dic jo, de fireta? Hem de canviar les assemblees de compromissaris, fer-les més participatives, fer més fàcil poder-hi participar, fer més atractiu i més possible que els temes de debat en una assemblea de compromissaris els pugui triar també els socis. Fem realitat que el soci ha d'estar al centre de la institució. Importantíssim per nosaltres, un tret diferencial més d'aquesta institució tan única en el món, i que tot va lligat, una cosa va lligada a l'altra. Estem en un moment electoral, aquí poden passar candidats i poden dir que sí, que les seccions... Escolta'm, però hem de ser creïbles. Estem en una situació amb 1.300 milions, 1.200 milions de deute. Aquest any tindrem, si no implementem un pla com el que tenim, 200 milions de pèrdues una altra vegada. No, una altra vegada no, el doble de les que vam tenir l'any passat. Sí. 200 milions. Tot i els diferiments de la massa salarial, etc. Si no som capaços de tenir la part econòmica ben tractada, qualsevol promesa en l'àrea esportiva és una promesa irrealitzable. Nosaltres, el nostre pla passa perquè a partir de la temporada que ve tinguem ja beneficis, un cop hem reduït despesa i hem fet créixer els ingressos respecte a aquesta temporada, i a partir de la temporada 22-23 ja comencem a generar excedents que ens permeten reforçar tot el projecte de seccions. Un projecte per nosaltres és vital, volem que cada secció gestioni com si fos un club d'elit, volem equips femenins en cadascun dels esports professionals i volem assegurar que aspirem a guanyar Eurolligas i Champions d'handbol i Champions de futsal, Copes d'Europa d'hoquei, etc. Ho som no només pels títols, que són importants, lògicament, perquè aquí estem per guanyar, però també per com fem les coses. I això és el que hem perdut una mica en aquests darrers temps. I és el que per nosaltres és fonamental. Tornar-nos a sentir orgullosos no només perquè podem aspirar a seguir guanyant Champions, sinó per com juguem, per què transmetem en els nostres aficionats des d'un punt de vista de lo que és el govern del club, què transmeten els jugadors, que hi hagi un millor i major acostament dels jugadors una altra vegada a l'aficionat, que en els darrers anys tot això s'ha professionalitzat tant que les distàncies fa que tot aquest caliu es perdi, no? I el Barça és diferent. Una urgència dins d'aquest pla que tenim ambiciós i de les necessitats que tenim, perquè és un peix que es mossega la cua tot plegat. Tenir un nou Camp Nou, i et diria que inclús tenir un nou Palau Blaugrana encara més, és superurgent. Vam votar el 2014, fa 7 anys. 7 anys. I el més calent és a la Higuera. Ja. I per tant doncs, és imprescindible que això s'impulsi. Nosaltres la nostra proposta és, i és part del pla de govern pels primers 100 dies, fer una auditoria de tota la feina que s'ha fet aquests darrers anys, perquè hi ha hagut molts professionals fent feina, hi ha acords urbanístics amb l'Ajuntament de Barcelona, hi ha projecte arquitectònic. Malauradament, com que la democràcia, com deia abans, del club és una mica de fireta, no se'ns ha explicat tot això, tot i que som els propietaris. Doncs el que nosaltres volem és, tenim un equip d'experts que tan aviat prenguem possessió, doncs revisarà tota aquesta feina feta, i la idea és que pels vols de l'estiu d'aquest any puguem tenir tant de bo la mateixa proposta, però igual haurem de fer algun retoc, tant a la proposta arquitectònica com en el pla de finançament, i fer un plantejament, explicar-ho de forma molt transparent, molt pedagògica als socis, de manera que a començaments de la propera temporada fer un referèndum amb vot electrònic, de manera que puguem votar tots de forma còmoda des de casa, i si els socis doncs donen la llum verda, el plantejament que nosaltres fem,
puguem començar a tota màquina les obres, que en base a la feina que s'ha fet seria no de tirar a terra l'estadi i fer-ne un de nou, sinó fer una reconstrucció mentre seguim jugant a l'estadi, no? I en el nostre pla tindríem el nou Camp Nou acabat abans de finalitzar el mandat. A la darrera temporada ja estaríem jugant amb el nou Camp Nou acabat, i el nou Palau Blaugrana l'acabaríem abans, l'acabaríem d'aquí 3 anys. Doncs un talent únic del país, un actiu del país, un actiu del Barça, que coneix la història del Barça com poca gent avui en dia, coproductor d'aquest any 100, per exemple, a TV3, quan vam tenir el centenari, un dels principals comunicadors del país, una referència, crec, per molts culers, i per tant seria un honor, crec, per qualsevol barcelonista, sentir-nos representats per una persona com l'Antoni, que seria, si tenim l'honor de governar, responsable del gabinet de presidència i mà dreta del president com a executiu del club. En el cas de l'Antoni, ell cobraria no sous com els que volen desprestigiar-nos, fan córrer per les xarxes socials, sinó que inclús no n'hem parlat d'això. L'únic que l'Antoni em va dir és: jo l'únic que demano és no cobrar més del que estic cobrant ara com a periodista. I és l'única persona d'aquestes que hem presentat que tindria un càrrec executiu, perquè tota la resta, el Toni Nadal, el doctor Cugat i els altres directius, el fundador de Privàlia, el fundador de Tròbit, tot aquest talent d'especialistes que deies abans serien directius i, per tant, com a directius no cobrarien res. Un actiu únic, no només un nom que il·lusiona en el barcelonisme, perquè tenim moltes llegendes que ens il·lusionen i que han sigut part d'aquests darrers 10-15 anys de glòria que hem viscut, sinó un actiu molt únic perquè no n'hi ha com ell. És a dir, després de Johan va venir el Pep, i tenim claríssim, i de fet ho té clar moltíssima gent, que l'única persona que té la capacitat d'agafar el lideratge que, per exemple, el Pep va tenir en el seu dia, o el Johan, és el Xavi. Capacitat de lideratge, de gestió, de crear equips, peus a terra, una persona honesta, una persona encantadora, que s'estima el club com el que més, que ens representaria en l'àrea esportiva de forma magnífica, i un actiu, com dic, únic. Jordi Cruyff. Doncs una persona que crec que complementa, o estem convençuts que complementa moltíssim en el Xavi, i és el Xavi mateix qui, a l'hora de construir l'equip, va veure des del primer dia que, tot i que no tenien massa relació històrica, el pot complementar moltíssim. El Jordi és una persona superintel·ligent, lògicament té la genètica cruifista com el que més, sent fill del Johan, i, a més, una persona que en els darrers anys s'ha anat formant, ha tingut molta experiència en el món del futbol, i també per tarannà i caràcter, com bon holandès, és molt directe, i, per tant, jo crec que en aquest sentit una persona que pot ajudar moltíssim en el Xavi a fer la seva tasca. Després, sobretot, perquè en el segle XXI el presidencialisme no ens durà enlloc, entenguem quins són els perfils de la gent que forma part d'aquests equips. Quin currículum tenen, quina experiència en gestió empresarial tenen, quina experiència en gestió esportiva tenen, quina experiència en qualsevol altre tema que sigui rellevant. Això és el que hem de fer i, per tant, jo torno a demanar que tinguem debats. Intueixo i se m'ha més o menys dit que algun dels candidats fins la darrera setmana no voldran debatre. Darrera setmana. I això és un problema per la democràcia del club. Perquè, a més, en una situació tan crítica, crec que és imprescindible. Jo estaria fent debats cada dia.